Quan ni un arbre quede i no hi haja camp, del cel ni una gota de pluja caurà. Si hi ha algun jardí, de plàstic serà, i sols menjarem rajoles amb pa, fet amb el ciment dur que sobrarà, d'alçar tantes cases, tan altes i grans, que el sol, les muntanyes i el mar taparan, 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 taparan. Imagina que et trobes als inicis de l'univers fa quasi 14.000 milions d'anys. Imagina tota l'energia de l'univers comprimida en un espai molt més xicotet que el cap d'una agulla. El temps està parat. Res del que coneixem o imaginem existeix. S'acaba de produir la gran explosió, el Big Bang. S'ha alliberat tota l'energia de l'univers. Es creen totes les partícules fonamentals, partícules que constituiran tot el que coneixem, inclosos tu i jo. Avancem uns milers d'anys. Apareixen els primers àtoms i, una vegada creats, les partícules de llum ja poden travessar l'espai. El que fins ara era una boira densa de partícules que col·lisionaven entre elles, de sobte es fa visible. Que es faça la llum! Per tots els llocs comencen a néixer les primeres estrelles. Però de tota aquesta destrucció sorgeixen els elements com el nitrogen i l'oxigen, que seran les llavors que donaran lloc a la vida, a la nostra casa, el planeta Terra. Aigua, font d'inspiració, de vida, amor i puresa, que ens recorda dia a dia la bellesa de la naturalesa. Dóna'm la mà, que anirem per la riba. Ven a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses. Només en dir-nos que ens seguim amant.
esclata la natura, en un temps sense pecat. L'home no la trosseja, l'humà no la desfà. Intacta se'ns presenta, promiscua, exuberant. No té dalla esmolada, com jo, el cor esglaiat. Tot just no destruïda, sense vestigi humà. L'hivern ja no és tan hivern i l'estiu és més estiu. Plou a barrals sobre els boigs o la secada és intensa. Volen desglaçar-se els pols. Al cel l'escut és forada i amenacen altres mals. Homenets de massa fums, propagadors de molt fum, són culpables del desastre que tot just ha començat. Tant maltractem, ai, la terra, t'ho pagarem car els d'ara i molt més els que vindran. I els estats reprepotents, aquells que més empastifen, fan el sord a l'evidència. Prou els científics prediquen, proclamaren de ser mesquí. Ja ho feia Joan Baptiste, quan Xudés era fadrí. Després del foc, creix, com un dibuix, la taca més negra. No importa que tot s'esquerre, si el vi crema i és aspra la son.
Thank